La família Trepat era uns propietaris rurals, no grans propietaris, però tampoc petits propietaris. Era una extensió mitjana. I venien d'una masia que hi ha situada entre Agramunt i Castellserà. Aquestes cases importants de pagès, si tenien molts fills i eren fills que no estudiaven, en guardaven un com si fos mosso, però familiar, perquè l'hereu era el que manava. I això el senyor Josep Trepat no el va convèncer. I llavors, com no sabien què fer-li fer perquè no tenia ofici, el van enviar de viatjant. Però ell va trobar que potser això tampoc li anava bé o el que sigui, i va posar una fabriqueta de puntes de París. Llavors no va tindre prou amb això, va posar una fundició, una petita fundició, allà al carrer Dèbol. Tota aquella manzana, la Font d'Espanya, Callor, tot allò era de la viuda Ferran. Llavors la viuda Ferran li va llogar al Josep Trepat els magatzems que quedaven, perquè el meu pare en tenia 2 de llogats, doncs els de més, fins a arribar a la Fonda d'Espanya, els va llogar al tio Pepe i va fer la fundició. Entre aquests magatzems i les cases del carrer Dèbol, del carrer Alonso Martínez, hi havia com un patiot. I aquell patiot li servia i van posar el forn de fondre. Era una fundició com moltes n'hi ha. Això aquests que fan trapes de clavegueres i d'això, i barres de balcó, barrons de balcó, en fi, coses de fundició que li encarregaven. Des de fa molt temps, suposo que ho pensava, quan ja devia ser a França que estava solet, que els pagesos patien molt, sobretot a l'època del segar i batre eren molt durs. Tenien de llogar quadrilles que venien de lluny, venien d'Extremadura i de Castella a segar, perquè amb els mossos que tenien a les masies no podien abastir tota la sega. I llavors se li va acudir de lleugerir. Ell era un home molt catòlic i amb uns principis molt clars. I llavors es va dir, si jo puc alleugerir els pagesos d'una feina de segar, ja els hauré ajudat, ja haurà fet alguna cosa. I llavors va començar a pensar que, aprofitant la fundició que ja tenia, de fabricar una màquina de segar. Les màquines de segar ja estaven inventades.
A Amèrica hi havia la McCormick i l'enviava aquí, però aquí a Catalunya, o sobretot a la província de Lleida, no es podien aprofitar, perquè aquí els bancals són estrets i a més els pagesos els aprofiten per posar ametllers, olivers, vinya i tot això. I les màquines McCormick d'aquell temps eren grosses i portaven 3 o 4 mules, llavors tampoc podien passar. I si passaven feien malbé totes les branques dels olivers o dels ametllers, i això no interessava. Aquestes màquines antigues estaven basades en la palanca. I esclar, no és el mateix un traste que gros, la força que s'ha de fer amb un traste gros que amb un traste més petit. I totes aquestes reduccions no eren tan fàcils. Tenien un pagès a Targa, que era el pare del Fermín Cucurull, que li diuen Borgonyó, que aprovava les seves terres. I cada vegada trencaven una cosa o l'altra. Van tindre molts fallos, fins que una vegada la van acertar. Llavors va començar a vendre màquines, les màquines funcionaven, l'avantatge era que els ferrers de poble eren de les rodalies, si es trencava una peça tenien l'avantatge que tenien la fàbrica a prop i el revituallament a prop, i això li va donar empuje, l'espenta. Tenia un pati al darrere, aquest edifici de la Guàrdia Civil, que donava en un carrer d'aquells de darrere de la via, que es tenia de travessar la via i posar cap a la dreta. Allà hi tenia la secció de fusteria. I després també hi havia la secció de pintura. Això ho tenien a part. I esclar, era un inconvenient perquè tenien d'anar portant, per muntar les màquines, tenien de portar la fusteria al punt de la màquina i acollar-la i tot això. Quan va comprar això d'aquí baix, llavors van començar el traslado i van comprar una camioneta que era un cotxe d'aquells antics, un Ford, no sé què, van treure la carrosseria de darrere i amb els fusters que tenien ells mateixos van muntar una plataforma i llavors trasladaven les peces a mitja màquina feta al carrer d'Àvol i la trasladaven allà baix. Quan va fer la fàbrica ja ho van fer tot junt, tant la fusteria com la pintura, tot estava adequat, tot estava consecutiu, com si diguéssim. Tothom te dirà que a 7:45 tocava la sirena, el primer toc, i després a les 8 tocava la de veritat, que era la d'anar a treballar. Aquesta sirena l'ha sentit tothom.
Jo estava sempre allà a la secció dels motllos, els models, al costat de la fundició. Dibuixar primer, però està clar, per algunes coses havies de saber de la forma que ho havien de motllar i després que es pogués emmotllar perquè realitzar-se. Aquí hi havia uns forats, però està clar, per emmotllar aquests forats, com que sortia així, no es podien fer. I dèiem, posàvem una marca de noia, el que dèiem, i llavors amb una peça a part feien una peça de terra que la cuien i ho posaven aquí i llavors quan quedava fos, quedava els forats. Tot està ple de models, tot de... veus? Petits, grossos, tot el que va a les màquines és el que es feia aquí de fusta primer. Una vegada decidida i dissenyada pels enginyers la màquina o l'element que es volia fabricar, diguéssim, això era l'espai on l'ànima de la fàbrica, on el mestre modelista construïa els models en fusta de totes les peces que es tenien que fabricar. O sigui, ell era un artesà amb unes qualitats excepcionals que era capaç de reproduir amb una exactitud milimètrica o més que milimètrica cada una de les peces que composarien després el mecanisme de la màquina. I aquí tenim una sèrie d'exemples d'aquests elements que després servirien per crear la matriu que serviria posteriorment per realitzar els motllos amb la terra per la fundició. Llavors això es feia amb una placa o bé amb un model d'alumini i llavors ja servia la fundició. I veus això, el pintat negre era allí on hi anava el noio, perquè quedés foradat. I veus, aquí n'hi ha una de fusta, veus, aquí hi ha el dit fet, veus, ja està fos. Però veus, el model és el mateix. Havia de saber, tal com havia de motllar, com aquí, també. Aquí ja anava, posava la cotxilla perquè segava, Pues aquí no podia, per emmotllar, s'havia de fer una cosa a part, perquè quedés aquí una regata, una obertura, per poder passar la cotxilla. I això també era una marca de noia, el que dèiem. I amb una peça a part, una capsa, que dèiem, es feia la peça de terra i un cop emmotlat, abans de fondre, hi posaven la terra d'allò, la peça. Sí. Què havia fet de motllos i motllos? Era una terra groga que es feia per donar força a la terra. Llavors, quan tenia tot allò moll, tirar-lo al carbó i aquesta terra, la passava per aquesta màquina que allí, veus? Que anava per allí, que encara veig que encara n'hi ha. I llavors, els que treballàvem a fer els motllos, veníem a buscar aquí amb uns calaixos que hi havia, i te l'enduies cap allí perquè per fer el motllo primer s'hi havia de posar aquesta terra. Saps? Aquesta era la que feia que quedés el motllo bé. Agafa la placa i es posa dintre la caixa. Llavors s'hi posa el que ha d'anar a sobre. Es tomba, llavors aquella terra fina que feien allí, es tapa la peça. S'apreta amb les mans ben apretadeta
I llavors se li tira d'aquesta, però que també està preparada, es molla, es humida, i es pica. Quan està ple, que l'has picat, puges una mica de peus i agafes allò i es pica una mica així. Si passa un regle que queda pla i es fa la mateixa operació aquí, posant ja la colada perquè entri el ferro. Quan això també està apretat, aquella terra fina i picat i això, es treu això, s'alça bé perquè no es trenqui, llavors també es puja, saps? Fem-lo jugar una miqueta, perquè no es trenqui, perquè si no llavors s'ha d'arreglar. I veus aquí, en aquesta hi va aquests dos noios. Es posen els dos noios allà, estan aquí en aquesta i es desarmen. I llavors queda aquest quadrat aquí. Dos fustes al vora, un altre cap davall, s'omplia, com que veus, de caixa a caixa hi ha aquesta diferència, perquè quan la desarmaves quedava buit. Llavors un home picava tota aquella terra que per omplir aquells forats amb les fustes posades, amb els claus clavats, i ja està fet. Quan tenien el forn carregat, feien foc, l'encenien, es cremava aquest carbó d'entremig i mentre es cremava pujava a una alta temperatura, que era la temperatura de fusió del ferro, a uns 1.500 graus aproximadament, i crec que en aquest forn li feien l'aliatge corresponent perquè es convertís en l'acer que necessitaven ells, que era acer per fundició, que és el que en diem normalment el ferro colat. La forma de funcionar que tenia, lògicament, és quan es anava fonent, la part més pesant, o sigui, la part del ferro, descendé, passava per entremig del carbó mig cremat i de les escòries que formava la mateixa matèria prima però bruta, i és quan es decantava per un forat que hi ha al fons del forn cap a un grisol que està col·locat a l'altre costat de la nau. Quan el forn està ple de ferro allà, llavors l'obrien per aquí i per aquí saltava el ferro. I amb això el tomaven. I marxàvem cap allà als bancals, que hi diguéssim. I allà hi havia tot de forats. I després de l'un altre, després de l'un altre, després de l'un altre, fins que s'acabava el ferro. I quan acabàvem tornàvem cap aquí, i fins que tornava a fer ferro, i anar a vindre, i anar abocant, i anar abocant, i anar tirant. Llavors anàvem i vinga, abocàvem, aquell és ple, au, un altre, aquest és ple, un altre. Ara s'ha acabat, cap al forn.
i tornem cap al forn buscant més. Aquí els forns de Baneable era un ferro especial, era un ferro més fluix. Així com el ferro colat i donaves un cop de martell no es trencava, per la doblada que tenia. En canvi aquell, el Baneable, si donaves un copet es partia com un vidre, era com un vidre. Llavors, totes les peces que es fonien de Baneable, s'agafaven aquests pots, veus? I es anaven omplint aquí dins, al forn. I es feia dos rengs, un reng en un cantó i un reng a l'altre d'aquells pots. Es tirava els ferros ben posadets a dins, les peces. I llavors hi havia com una grava, que era espessa, i es anaven anant fent caure, anant posant que no es toqui l'un amb l'altre, saps? Fins dalt. A la porta es tapava amb aquests reflectaris, es tapava ben tapada la porta. I llavors, havent graduat ja prèviament el piròmetre, estava pujant amb unes temperatures, tenia unes pujades de temperatura, uns temps de parada en aquesta temperatura, unes altres pujades, fins que arribava al seu límit de temperatura i després baixa molt suaument, com que està el forn tancat, s'apaguen els focs i baixa molt suaument i això acostuma a durar entre una setmana, aproximadament uns 7 o 8 dies de temps, fins que s'ha refredat totalment a la temperatura ambient el forn, llavors s'obrien i es treien aquestes peces que estaven ja per treballar. Aquesta és la peça que va anar a les màquines agavelladores. I aquí fèiem la rosca, que servia per pujar i baixar la pastera. La collàvem aquí, l'acompanyàvem i ella mateixa es anava fent la rosca. I quan arribava a tope, que s'havia acabat de roscar, l'automàtic es disparava i la tiràvem enrere i la tornàvem a canviar. I així, successivament, ne fèiem moltes, unes sèries, de 300 o 400 o 1.000, i a vegades hi havia. Bueno, aquesta és una peça que surt de fundició. Aquestes peces de fundició totes portaven el seu número per saber a l'hora de mecanitzar-les la quantitat que hi podia haver de cada sèrie. I per mecanitzar-les la fèiem, la posàvem al torn. Perquè de fundició totes venen brutes, clar, de fosa, amb un forat molt més petit. Les acollàvem aquí al torn i de volta acollades, primer que tot hi passàvem una broca per fer el forat una mica més gran. I així mandrinàvem tot el forat de dalt baix a la mida que requeria.
temps se feien unes remeses d'unes 15.000 peces. I llavors tallàvem les tires per 15.000 peces i aquí es feien les tires es tallaven les tires per fer la cotxilla. I havíem agafat una matriu, la matriu que talla la cotxilla. L'acoplàvem aquí, desfèiem tot això d'aquí, la fèiem centrada dins, quan estava ben centrada, ben acollada, i llavors aquí una volta d'això d'aquí, ficàvem la peça aquí i així. Llavors agafem la peça aquesta, la fiquem aquí en aquesta màquina, que graduem el recorregut acoplant la matriu que correspongui, i llavors amb el recorregut corresponent fiquem aquí i cada vegada pretes el peu i és molt ràpida i llavors sortim amb els dos foracets. Després de rectificar la peça, una volta està completament neta, lliure d'escòria i de porqueria, la fiquem aquí en aquest usilatge. Això d'aquí una volta començava a picar, això corria damunt, es disparava quan arribava al cap, i llavors quan arribava al cap tornava a disparar per aquí i tornava a baixar, i automàticament sempre fèiem el mateix recorregut. Una volta punxonades i aplanades i tot aquest procés que em portava cap aquí, veníem cap aquí per donar-los el trem. Aquí és un forn de gasoil i aire. I una volta arribaven allà i es calculava el foc que s'hi havia de donar perquè sortissin a la temperatura adequada. Una volta si arribaven allà, elles automàticament, al tornar a baixar cap aquí, les deixava lliures, baixaven cap al dipòsit de l'oli, i aquest dipòsit de l'oli, aquí hi havia un serpentí amb aigua, contínuament amb aigua que es renovava, i sempre teníem l'oli fred perquè no s'encengués. Després de templar, veníem aquí i carregàvem aquesta cistella, arrancs de cotxilles, totes ben plenes, i la ficàvem a dins amb aquest dipòsit aquí, que això és un forn per revindre. I aquí dintre normalment s'hi fica peces de petites dimensions que s'hi vol donar una duresa superficial, o sigui, se les vol cementar, que se'n diu. Normalment, llavors se calenten, aquí sota hi ha el foc, que està ara tapat amb unes xapes, s'hi feia el foc, aquí dintre hi havia les peces, es remenaven contínuament, i s'hi podia tirar uns polvos de cementar, que donen duresa superficial, o bé, per mitjà d'aquesta petita grua, que és giratòria, junt amb les peces, aquest recipient es ficava dintre d'un bany d'oli, que és el que hi donava també la cementació a base d'oli. Llavors faltava fer l'afilat, l'esmolar, el tall. Llavors agafàvem les peces aquestes d'aquí, amb aquesta galga, es posava amb una guia aquí, i quedaven totes a una mida. I anava avall. Quan arribava aquí, a mesura que anaven venint les peces, amb una passada sol quedava afilada, una passada i quedava el tall fet. I des d'aquí llavors ja ens anàvem a raspallar-les per anar al mercat. Pues sí, quan ha sortit del forn el ferro, lo posem en aquest martinet, que això picant pica tant com vols. I formàvem el dit, i una vegada havíem format el dit, mos anàvem cap a aquell altre forn, per acabar de refilar. Bueno, pues la peça que adés he dit, que sortia del martinet, després ve aquí i la posàvem en aquest forn. I quan estava molt calenta, passàvem per aquesta massa, que fa 500 quilos, amb un bony adequat i amb una garrotada sortir el dit fet, una mica rústic, per sortir el dit fet, perquè el motllo que portava ja hi havia la forma del dit. Aquí tenim una premsa que normalment se n'hi diu una premsa de caiguda, perquè no funcionava normalment com les premses que rodant i pujant i baixant l'enya, el martell en aquest cas, sinó que el que feia és
aquestes politges d'aquí dalt s'enrotllaven aquesta cinta aixecava el martell, un martell que deu tindre un pes d'uns 4 o 500 quilos, i en pic arribava dalt es deixava caure i que pel seu pes es desenrotllava la cinta, i el material que hi havia aquí sota l'aplastava, o si hi havia una matriu, tallava la peça que tenia de conformar. Després, lògicament, tornava a enrotllar la cinta dalt i tornava a fer el procés continuat. I llavors anàvem cap a aquelles altres dues màquines que tenim a la vora i tallaven el que sobrava del dit, diguéssim, de l'estampada que havia fet. Bueno, doncs aquesta peça, primer passat per aquell forn i quan ha estat ben calenta, per aquesta massa, amb un cop ben fort, ha sortit això. I després passa per aquestes màquines i ho talla i queda així ja, a punt ja de servir. Aquesta peça venia recta. Llavors la portàvem aquí i l'escalfàvem. Aquí al foc d'aquí, i en pic veiem que estava calenta, hi havia una matriu aquí expressa, la posàvem allí i llavors la corbàvem per a formar això, que és el principi de la màquina de segar. Aquesta peça, d'allà hem vingut que s'escalfava, que l'hem doblegada, fa cap aquí, que era l'assumpte del soldar. La posàvem aquí i s'hi afegien, com ara això, que està per a soldar, se soldava, i quan havíem soldat això, passàvem a aquest altre i acoplàvem aquest ferro travesser, aquest altre, i llavors, quan havíem soldat això, acabava això, que era el principi de la màquina de segar. Anàvem a la cadena i començàvem a muntar-la. Aquesta era la primera, per a començar a muntar la màquina. I quan s'havia fet això, les portava aquí. I així totes les peces, i quan les teníem totes, veníem un dia a la setmana, tota la colla, i amb una remuntàvem un 25 o 30 màquines o 40, com si res. Llavors l'altre ja hi posava això, que és el que fa córrer el pinte, que és el que segue, aquest contrapeu, també això ha sortit de la fundició, això s'acopla el tractor fa anar la manivela, i aquesta manivela fa córrer aquesta roda fa córrer aquesta altra roda que porta un contrapès, i a continuació va acoplada en el pinte. Com més de pressa caminen els animals o bé el tractor, més de pressa va això. I això fa córrer la cotxilla. I és el que fa segue. Això pot segar el blat, l'alfals, el que sigui. I ara expliquem una mica el muntatge del pinte. Bé, el pinte, agafem aquest regle, aquesta platina, es col·loca sobre aquests dos tornillos, totals. Bé, un cop tenim col·locat ja aquesta platina aquí, es col·loca, aquí diu la sabata. La sabata, col·locàvem per aquí, i un cop està apretada, bé, i es col·loca l'altra sabata a l'altre costat. Doncs es col·loca l'altra sabata a aquest costat d'aquí, i ara el procés del dit, de muntatge del pinte. Ara això és el resultat de tot el pinte.
Bueno, s'ha col·locat els diets, ja s'ha trobat les tapetes aquestes, que és el que aguanta la cotxilla, i ara es punta la cotxilla a dins del pinte. S'agafa la cotxilla, es col·loca aquí dins, això mateix. Es fa entrar, i ara tenim la cotxilla muntada a dins del pinte. Per segar l'herba o el fals o el que estigui a segar, l'herba va passar aquí, quan la màquina va treballant i la cotxilla va funcionant, quan passa entremig l'herba en pis, ja queda tallada. I pues mira, acabar de fer la màquina i quan la tenies pintada ja havies acabat ja la feina. Això només te donava feina a pintar-ho, per res més. Perquè perquè estava pintada i si l'acabaves avui, potser demà ja la fotien a l'estació. Ja marxava tot. N'hi havia que només anaven a l'estació a carregar màquines, els trens. Venia algun pagès que en comprava alguna. Les que marxaven moltes en tren. Moltes. La fàbrica de maquinària agrícola J. Trepat de Tàrrega, coneguda popularment com Cal Trepat, va començar a funcionar l'any 1914. Entre 1930 i 1970 va ser, junt a la fàbrica Ajúria de Vitòria, la principal productora de maquinària agrícola a l'estat espanyol i una de les principals a Europa. L'arribada de màquines Trepat als camps fou una gran revolució, ja que suposà la mecanització de l'agricultura. Entre principis dels anys 30 i finals dels 60, Cal Trepat dominà el mercat de la maquinària agrícola, sobretot el de tracció animal, en un país aïllat i amb una economia estancada a causa d'una llarga postguerra. Cal Trepat, tanmateix, no va saber fer front a l'arribada de la maquinària a motor al llarg dels anys 70, sobretot a les conegudes popularment com cosechadores, i això fou el principi de la seva llarga decadència. La fàbrica, però, es mantingué oberta pràcticament fins a l'actualitat, tot i que la majoria dels seus treballadors van abandonar la fàbrica entre finals dels 70 i principis dels 80. Al llarg de tots aquests anys van treballar a Cal Trepat al voltant de 550 persones que van fabricar aproximadament 75.000 màquines, especialment garbelladores. Des de l'any 2007, Cal Trepat és propietat de l'Ajuntament de Tàrrega, que hi projecta l'establiment d'un futur museu. Gràcies a que la fàbrica s'ha mantingut exactament igual que en els anys de màxima producció, avui en dia podem considerar Cal Trepat com un exemple únic a nivell europeu de fàbrica de maquinària agrícola i alguns dels seus elements, com l'embarrat dels tallers, que encara funciona, no tenen paral·lel conegut, com a mínim, a Catalunya. El futur museu de Cal Trepat ha de ser un referent d'identitat d'unes terres, el Pla de Lleida, que han sofert els canvis més espectaculars de la seva història al llarg del segle XX, un centre on es preservi una memòria que ens ajudi a comprendre el passat local, nacional i europeu i que ha de servir per encarar el futur arrelats a la identitat del nostre territori, que serveixi, en definitiva, per explicar qui som i d'on venim.